Creiem que la progressivitat, efectivament, s'ha de basar en la renda. És el que defineix els impostos progressius, no pas el cadastre. Em sembla que és una norma bàsica. Hi ha mesures imaginatives, cal esforçar-se, és evident, amb les quals es pot afectar i ajudar la gent amb menys renda. Han de ser progressius, sobretot per baix, que es noti per baix. Nosaltres, senyora Recasens, no estem aquí per ajudar el govern, tot i que si cal l'ajudarem. Estem aquí per ajudar a la ciutat. I és per això que nosaltres ara mateix no volem ser un obstacle a aquestes ordenances fiscals. Perquè si ho fóssim, i si votéssim no, com vostès, o Ciutadans o el PP, si votéssim en negatiu aquestes ordenances fiscals, els impostos encara pujarien més. I ho saben. Ho saben, perquè llavors no afectaria el 22% dels immobles, l'IBI, per exemple, afectaria el 100% dels immobles, el 100%. Per tant, nosaltres no volem aquesta situació i és per això que nosaltres ens abstindrem amb una abstenció que permet continuar parlant sobre el tema i que entenem que és una abstenció constructiva a favor de la ciutat de Barcelona i de la seva gent. Gràcies.